es va fundar l'any 2011 amb la finalitat de conservar, buscar, recuperar i difondre els balls, danses, música i cançons del nostre folclore. Encara que dins del folclore som un grup jove, participem en gairebé totes les festes populars del Nicarló i col·laborem, en lo possible, en els actes dels grups germans de la nostra comarca. Una part molt important del nostre grup són els nostres xiquets, dels quals estem molt orgullosos i en els que estem recuperant part de les danses que es ballaven a Benicarló en el passat. Tots ells representen el nostre present i, com no, el nostre futur. Les peces que ballaran avui seran l'Arenilla de Benafigos, Seguidilles arromangades de Llucena, Ball del carrer del Carme i Fandango d'Allora. Començaran amb l'Arenilla de Benafigos, una rítmica i divertida jota d'aquesta població d'Alcalatén, que enguany han après els més menuts del nostre grup. Així es tenim. Seguidilles arromangades de Llucena. Les seguidilles són peces de dansa amb origen castellà, sent el ritme més antic conegut. Se denominen arromangades únicament a la localitat de Llucena i tenen com a característica el barrejar les coples de jota i seguidilles. Palma. Ya.
Continuarem en el que diria que és el ball més emblemàtic de Benicarló, el ball del carrer del Carme. Es tracta d'un ball anomenat de lanceros, inspirat en els rigodons o minuets francesos populars a la cort del segle XVIII i que la gent del poble baix intentava imitar com a signe de distinció. El ball arriba a Benicarló l'any 1910, quan una mestra francesa el va ensenyar a uns pocs xiquets del carrer del Carme, aprofitant músiques ja existents. Amb el temps, el ball es va popularitzar i s'ha consolidat com a senya benicarlanda que encara es balla a les festes patronals i gairebé a totes les festes populars en les quals participem. Amb tots vostès, el ball del carrer del Carme. Thank you.
el nostre grup de danses ballaran el Fandango d'Aiora, peça indispensable del folclore valencià dins de la seva variant dels fandangos i representativa d'aquesta localitat de la Vall de Conflent. Venga, nena.